Hola, què tal? Molt bona nit. Aquesta tarda i fins ben entrada la nit es mantindrà el pla d'emergència municipal en fase de prealerta per la previsió de pluges i forts vents anunciades pel Centre de Coordinació Operativa de Catalunya, el SECAT. De moment, els bombers han fet unes 18 sortides per incidents a la nostra ciutat. Us donem més detalls de seguida, però abans repassem altres titulars al sumari. La proposta d'ordenances fiscals per al 2016 del govern preveu un increment al voltant de l'1,5%. Les ordenances passaran pel ple aquest dijous i necessiten la complicitat de l'oposició per aprovar-se. Gran afluència de clients en l'obertura del nou supermercat Aldi a Sant Pere Nord. És la tercera botiga de la companyia alemanya a Terrassa, després de les ubicades a Béjar i Les Fonts. El cementiri municipal ha acollit el primer dia de Tots Sants. Després de les ventades del desembre, l'afluència de visitants ha estat constant tot el cap de setmana i han rebut unes 18.000 visites. Una gran acció individual de Xavi Boniquet ha permès al Terrassa derrotar el Gavà, un dels equips més en forma de la categoria. Amb aquest triomf, l'equip de David Pirri és 12è. Fins ben entrada la nit es mantindrà el pla d'emergència municipal en fase de prealerta per les pluges i els vents que ha anunciat el Servei Meteorològic de Catalunya. Tot i que de moment el temporal de llevant no ha causat danys importants als carrers de la ciutat, durant tot el dia la tempesta ha entorpit sobretot la circulació i els desplaçaments per carretera. També s'han anul·lat alguns actes previstos en prevenció d'un augment de les pluges. La prealerta del pla d'emergència no comporta cap actuació imminent ni afectació als serveis municipals, però els serveis implicats es troben a punt per actuar en cas necessari. Les mesures oportunes que vagi establint l'Ajuntament mentre duri el temporal apareixeran puntualment publicades a les xarxes socials, així com als mitjans de la Societat Municipal de Comunicació, Canal Terrassa i la Ràdio Municipal. Aquí poden veure les imatges la riera de Ponent, que baixava força plena, i també la riera de les Arenes anava amb força quantitat d'aigua. També hi ha consells d'autoprotecció a la pàgina web municipal. Els bombers han efectuat unes 18 sortides per incidents durant aquesta tarda. L'increment d'impostos i taxes per l'any que ve a Terrassa suposarà un increment d'uns 10 euros per família. En termes generals, l'augment se situa en 1,5%, però puja una mica més a l'impost dels residus, la taxa, que puja i s'incrementarà un 5%. La proposta que passa per aquest ple d'aquest dijous necessita la complicitat de l'oposició per aprovar-se i segurament aquesta s'hi abstindrà. L'equip de govern ja té enllestida la proposta d'ordenances fiscals per a l'exercici 2016. En termes generals, els grans impostos, l'IAE i l'IBI, pugen un 1,5%. En el 10% dels valors més elevats dels sectors comerç i indústria, però, l'IBI s'encarirà un 5%. L'impost de vehicles es congela i la plusvàlua, en principi, també. Les taxes s'incrementen entre un 1 i un 1,5%, a excepció de la de residus, que s'encarirà l'any que ve un 5%. En aquest cas, els diners recaptats de més es destinarien a inversions en el sistema de recollida, a pagar el cànon de l'abocador de Collcardús i a aconseguir un major civisme de la ciutadania, diu el tinent d'alcalde Alfredo Vega. El bipartit calcula que aquests increments representarien per a una família mitjana de Terrassa uns 10 euros més a l'any. Aquesta proposta d'ordenances li comportaria una despesa superior respecte al 2015 d'uns 10 euros anuals, 10,5 euros anuals. En total, aquest augment de la pressió fiscal representaria per a les arques municipals un increment d'1,6 milions d'euros més. Les ordenances, segons el tinent d'alcalde, es plantegen amb 6 objectius. Solidaritat dels que més poden vers els que menys, mantenir la despesa social i els ajuts a les persones que ho necessiten, obtenir recursos per a mesures de promoció econòmica i de creació d'ocupació, per a manteniment i millora de la ciutat, incrementar els salaris dels
treballadors públics en un 1% al 2016 i tenir marge per a noves polítiques. Aquesta proposta, que passa per un ple extraordinari aquest dijous, necessita la complicitat de l'oposició. En la reunió de divendres, tres grups van mostrar la seva predisposició a abstenir-se, assegura Vega, Esquerra, Ciutadans i CUP. La Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa, la FAP, demana a l'equip de govern que fixi un calendari per aprovar el nou reglament de participació ciutadana. A més, li reclama que es comprometi públicament sobre quan i com podran funcionar els consells de districte amb aquestes noves condicions de composició, funcionament i competències. De fet, la FAP havia demanat posposar la constitució dels nous consells de districte prevista per aquesta mateixa tarda i finalment s'ha ajornat, segons fonts municipals, a causa de la pluja. Sí, com sigui, segons la FAP, cal que els consells abandonin el seu caràcter consultiu per ser més deliberatius i vinculants i també comptar amb la representació de moltes més entitats. El seu president, Ramon Clariana, explica que fa anys que es mantenen converses entre l'administració local i el veïnat per actualitzar un reglament que data de 1989. La federació lamenta que fa més d'un any que aquestes trobades es van interrompre just després que el consistori presentés un esborrany del nou reglament i la FAP hi presentés diverses esmenes. Quan simplement vas escoltar i després veus que moltes vegades ni tan sols el que dius no es traslada, no es té en compte, llavors els propis consellers, que cada vegada hi ha més desinterès per participar. El que es tracta és generar interès i participació a la ciutadania, no justament el contrari. Amb un caràcter purament consultiu això no és possible. Ja es pot consultar el cens electoral de cara a les eleccions generals del 20 de desembre. Es pot fer de manera presencial i també a través d'internet fins al proper dilluns 9 de novembre. L'Ajuntament torna a posar a disposició per a la consulta el cens electoral, aquesta vegada de cara a les eleccions generals convocades pel 20 de desembre. La consulta al llistat de ciutadans es pot fer de forma presencial i individualitzada a les oficines centrals de l'Ajuntament, al Raval i a la plaça Didó, per telèfon o a través d'internet. Pels que no vulguin traslladar-se fins al Raval, es pot fer la consulta a través del servei telefònic d'informació 010 o a la web municipal a l'adreça d'internet. En aquest mateix web es podrà trobar tota la informació relacionada amb les eleccions, com les dades dels comicis, canvis en els col·legis electorals, resultats anteriors o enllaços relacionats. En cas que es detectin errors o omissions, es podran presentar reclamacions a les mateixes oficines, dins el mateix termini del 2 al 9 de novembre, tots dos inclosos. Un cop s'hagin resolt totes les reclamacions per part de l'oficina del cens, es disposarà del cens definitiu per a les pròximes eleccions. L'Ajuntament recorda que és imprescindible figurar en el cens per poder votar, per tant es recomana consultar-lo sobretot per a aquells que voten per primera vegada o pels que han tingut algun tipus de problema en les dades de l'últim cens. Terrassa suma un altre novembre contra la violència masclista amb una campanya que oferirà 15 activitats organitzades per l'Ajuntament i 23 organitzades per entitats i associacions ciutadanes. Es calcula que aquest tipus de violència afecta el 10% d'infants de tot l'estat. La campanya d'aquest any contra la violència masclista que organitza l'Ajuntament està focalitzada en fer visibles altres cares que té aquesta xacra i que sovint no apareixen tant als mitjans de comunicació. Són l'assetjament sexual, la mutilació genital femenina, l'explotació sexual, els matrimonis forçats i els abusos sexuals en contextos d'oci nocturn. Es farà també especial atenció als menors que conviuen en situacions de violència masclista a casa i que moltes vegades són víctimes invisibles. Es calcula que afecta el 10% d'infants de l'Estat. La regidoria de Polítiques de Gènere, Lluïsa Melgares, ha demanat un pacte d'Estat per lluitar contra la violència masclista. Pacte d'Estat on a l'educació sigui una assignatura obligatòria el treball per la igualtat. Un pacte d'Estat ha de posar recursos policials perquè les dones estiguin més protegides i sobretot també ha de posar més recursos perquè tots els operadors que intervenim quan hem d'atendre a una dona víctima de violència han d'estar formats. Durant tot el mes de novembre es faran xerrades, conferències, cinefòrums a diversos espais de la ciutat en els quals hi col·laboren 20 entitats. Destaquen les concentracions simultànies en tots els districtes de la ciutat el 25 de novembre, el Dia Internacional de la No Violència contra les Dones. El que fa a les polítiques per prevenir aquests casos i aquesta xacra,
evidentment, doncs, des de l'Ajuntament de Terrassa no farem cap retallada, mai baixarem els pressupostos pel que fa referència a aquestes polítiques i aquestes actuacions. Durant el 2013 hi van haver a Terrassa 463 denúncies per violència masclista, un 12% menys que l'any anterior. El Servei d'Informació i Atenció a les Dones atén una mitjana de 1.100 dones cada any i rep unes 3.000 consultes telefòniques i unes 3.000 presencials. Terrassa té des d'avui, des d'aquest dilluns, un nou supermercat Aldi. L'establiment situat a Sant Pere Nord és ja el tercer de la companyia alemanya a la nostra ciutat. El local té 1.200 metres quadrats. Gran afluència de clients en les primeres hores d'obertura del nou supermercat Aldi a Terrassa aquest dilluns al matí. El local de Sant Pere Nord ha obert les portes a 9:15 i ja hi havia cua per entrar-hi. L'aparcament, amb 96 places, també s'ha omplert ràpidament. És la tercera botiga de la companyia alemanya a Terrassa després de les ubicades a Béjar i Les Fonts. La inauguració té lloc la mateixa setmana que l'empresa s'expandeix a dos germanes, Carabanchel, Estepona i Reus. El nostre compromís amb els clients ha estat sempre el d'oferir productes de màxima qualitat als millors preus. I és precisament això el que volem seguir fent també aquí a Terrassa, com ja fem des de fa 60 anys a més de 5.000 botigues arreu del món. La inauguració ha comptat amb la presència de representants de l'Ajuntament de Terrassa que han destacat com l'oferta d'Aldi fa créixer el dinamisme comercial de la ciutat. Un pas endavant, pensem en el dinamisme comercial, un pol tractor en una zona molt important i estratègica d'entrada, connectada amb el barri de Can Tossell, Sant Pere Nord, també molt peculiar, i pensem que això és una aposta de barri, de ciutat, de proximitat, de comerç i d'ocupació. El nou supermercat s'ubica al barri de Sant Pere Nord, a l'antiga nau de Cropan, a la carretera de Matadepera. L'establiment té 1.200 metres quadrats i ofereix més de 1.400 articles. Hi treballen entre 12 i 16 persones, 11 són noves contractacions i 9 d'elles són de Terrassa. Tret de sortida als Premis Just, que busquen joves emprenedors de la ciutat. S'incorporaran al programa i accediran al centre d'alt rendiment de l'Escola de Negocis de la UNCET. La convocatòria estarà oberta fins a finals de novembre. Es busquen 20 joves terrassencs amb idees tecnològiques innovadores. La setena edició del programa per a joves emprenedors Just obre una nova convocatòria fins al 30 de novembre. Les persones interessades poden presentar les seves candidatures a través d'un formulari disponible al web just.org. Han de ser joves entre 18 i 31 anys. Els 20 joves seleccionats de Terrassa s'incorporaran al programa i accediran al centre del rendiment de l'Escola de Negocis a UNCET, ubicat al Parc Científic i Tecnològic Orbital 40. Allà disposaran d'un espai físic on podran desenvolupar el seu projecte tecnològic i innovador, relacionar-se amb altres emprenedors i rebre formació i assessorament d'experts i tutors. Finalitzat aquest procés de formació i suport i un cop valorat si els projectes es poden convertir en realitat, el millor emprenedor del centre de Terrassa guanyarà un viatge a Silicon Valley. Allà hi tindrà accés a fòrums de finançament, assessorament en internacionalització i contactes amb possibles inversors. En tornar del viatge, el projecte seleccionat competirà amb els millors projectes a nivell estatal per una dotació econòmica que pot ser de 10.000, 20.000 o 30.000 euros per portar a la pràctica el seu negoci. En les 6 edicions anteriors del projecte Just han aconseguit consolidar-se com a empreses més de 500 idees innovadores. En l'última edició van participar prop de 900 emprenedors amb 710 projectes distribuïts en 41 centres d'arreu de l'Estat. El Parc Científic i Tecnològic Orbital 40, format per Ajuntament, UPC i l'EITAT, dona suport a la convocatòria que té el mecenatge del Banco Santander. Fins a 18.000 persones han passat pel cementiri municipal coincidint amb la Diada de Tots Sants aquest diumenge. El complex funerari ha patit un canvi de fesonomia degut a les ventades del mes de desembre de l'any passat. El cementiri municipal ha acollit el primer dia de Tots Sants després de les ventades del desembre. La caiguda de 120 arbres ha canviat la imatge del complex funerari, ara amb més llum natural.
En aquests 11 mesos s'han reparat els desperfectes i s'han fet millores a les instal·lacions, com la rehabilitació de voreres i façanes de diversos blocs, la renovació de la retolació, la numeració de les places d'aparcament o la construcció de dos lavabos nous. L'afluència de visitants ha estat constant tot el cap de setmana, però és diumenge, dia de Tots Sants, quan n'hi ha hagut més. En aquests dos dies, el cementiri ha rebut 18.000 visites i en tot el mes d'octubre, 50.000. Diumenge, el temple multiconfessional ha acollit l'acte d'oració per al procés espiritual de les ànimes organitzat per la comunitat Bahá'í, la celebració eucarística i un concert de la coral Rossinyol. Com ja és habitual, hi ha hagut acompanyament musical en dos punts del cementiri tant al matí com a la tarda. A l'entrada del recinte s'ha pogut veure l'exposició L'art de les làpides. L'Ajuntament ha destinat 26.000 euros en el dispositiu especial de Tots Sants, que ha inclòs un servei gratuït de bus a la línia 1 des de l'estació del Nord. El complex funerari municipal ha estat recentment guardonat per la revista Adiós com a segon millor cementiri de l'Estat i també com a segona millor iniciativa mediambiental en un cementiri. Després de recuperar-se l'any passat amb èxit, la Fira de Tardor de Can Anglada, el Tomba Castanya, ha tornat aquest any al barri. Ha estat aquest dissabte. A l'Avinguda de Barcelona s'hi han instal·lat unes 35 parades. El districte 2 ha estat el protagonista aquest passat dissabte a la celebració del Tomba Castanya, la Fira de Tardor impulsada per l'Associació de Comerciants de Can Anglada. Els comerços del barri han sortit al carrer per oferir un any més els seus productes després de recuperar-se la iniciativa l'any passat. Les 35 parades s'han instal·lat a l'Avinguda de Barcelona. Es anava fent des de feia molts anys, però feia dos o tres que s'havia aturat. I el vam reprendre l'any passat, va sortir molt bé a l'Avinguda de Barcelona. I aquest any l'hem tornat a fer, hem girat una miqueta l'escenari i a mi m'agrada moltíssim com ha quedat perquè tenim parades a les dues bandes, la participació per part dels associats ha sigut boníssima, estic molt contenta d'això també. I està anant bé perquè el dia ens acompanya molt, fa calor i la gent està contenta, hi ha molta gent passejant, hi ha moltes activitats per nens petits, ara estan amb el country, llavors això omple molt l'avinguda, la gent es queda. També s'ha pogut gaudir d'activitats per a infants i actuacions musicals, així com contacontes per nens, un taller de country que s'ha saldat amb gran èxit i a la tarda ha tingut lloc una xocolatada, titelles i una exhibició de hip-hop i zumba. I no ens movem de Can Anglada perquè en aquesta mateixa fira s'ha fet el lliurament del premi Posem fil a l'agulla, que ha servit per dinamitzar el comerç i fomentar l'ús de la llengua catalana. Hi han participat 500 persones. Té alguns d'ells perquè d'altres... Posem fil a l'agulla ha arribat al seu punt final aquest dissabte. El concurs, que ha servit per dinamitzar el comerç de la zona i alhora fomentar l'ús de la llengua catalana, l'ha impulsat el TOM, l'Associació de Comerciants de Can Anglada, el Consorci per la Normalització Lingüística i la Biblioteca del Districte 2. En total han participat unes 500 persones, un 80% de les quals han encertat la pregunta que se'ls formulava. Les butlletes s'han repartit a 60 comerços. L'objectiu del concurs era col·laborar entre l'Associació de Comerciants, la Biblioteca del Districte 2, que està a Can Anglada, que ja ho vam fer l'any passat, i aquesta vegada s'ha afegit al Centre per la Normalització Lingüística, per fer servir el català. Llavors els objectius eren el català, fer servir el català, i que la gent anés a la biblioteca i, evidentment, a dinamitzar el comerç. La directora del Consorci per a la Normalització Lingüística ha recordat que cal impulsar iniciatives així, sobretot en barris on la llengua catalana no és la predominant. És una bona iniciativa perquè és una manera de que el català surti al carrer, d'una manera lúdica, d'una manera divertida. Nosaltres sempre el nostre interès és que es parli català a tot arreu, que el català sigui present, no només en àmbits més, de vegades més formals o acadèmics, sinó que pugui ser també un pretext perquè la gent doncs, participi en un concurs o perquè jugui una mica. D'entre totes les butlletes amb la resposta correcta, divendres es va sortejar un val de 300 euros a gastar als comerços del barri. Aquest dissabte hi ha hagut un sorteig extra de 50 euros que ha guanyat Maria Dolores López. I marxem ara fins al Parc de Sant Jordi, que ha tornat a acollir una nova edició del Mercat de les Puces. Com és habitual, la iniciativa se celebra cada darrer dissabte de cada mes i en aquesta ocasió totes les parades han tingut alguns productes a només un euro. Com cada últim dissabte de mes, ha tornat al Mercat de les Puces. El Parc de Sant Jordi acull durant tot l'any aquesta iniciativa amb comerços i artesania, volent convertir-se en referent d'articles de segona mà. En aquesta ocasió, a més, totes les parades han tingut alguns dels productes a només un euro.
Mira, jo estic contenta, jo sempre estic contenta, vam intentar-ho. Però és veritat que hi ha molta gent que s'ha animat a sortir, la Creu Roja ens ha portat a molta gent, el Ball en Contra ens ha portat a molta gent, la visita guia de la Masia Freixa, bueno, és un tema que també porta molta gent, i suposo que l'especial a un euro i els nostres paradistes cada dia s'esforcen més i més per poder tenir coses, han fet que avui, de moment, jo estic supercontenta i crec que els paradistes també, pel que em passen per les orelles, eh? Som uns fixes aquí al mercat, ens dediquem al col·leccionisme de miniatures de vehicles i la cosa va bastant bé, molt bé. Ja portem quasi un any, des de primers de gener, que venim aquí. La llàstima que només es faci un cop al mes, voldríem que es fes més, i doncs, bueno, cadascú doncs, exposem una miqueta el que fem. Jo, per exemple, ens em dedico a fer doncs, tot això que veieu aquí, tot és artesania, i de moment, doncs, bueno, avui està molt animat i les vendes doncs, van bastant bé avui, no ens podem queixar. Com ja sol ser habitual, també s'han fet visites guiades i gratuïtes a la Masia Freixa. El Mercat de les Puces està organitzat per l'Associació de Comerciants de Can Aurell. Repassem a continuació tota la informació esportiva del cap de setmana. Bona nit, Joan. Bona nit, Laura. Comencem amb futbol, amb el Terrassa, que sembla que s'està recuperant, no? A casa. A casa les estadístiques són bones, però no tant quan... Però a fora, quan no, tant, fora. No tan bones. No parlar-ho ara. Bona nit. Doncs sí, els símptomes d'aquest Terrassa són ben diferents quan juguen a casa a quan ho fan a fora. Si lluny de l'Olímpic porten 4 derrotes consecutives, a casa els de David Pirri sumen 2 victòries seguides. L'última, la d'aquest diumenge, per 1-0 contra el Gavà, un dels equips més en forma de la Lliga. El Terrassa Futbol Club ha compensat la derrota a Figueres amb una convincent victòria per 1-0 davant del Gavà, un dels equips més en forma de la categoria i que arribava a l'Olímpic amb el segon millor atac del grup. Per això té encara més mèrit que els de David Pirri hagin mantingut la porteria 0, una estadística que no aconseguien des de feia 7 partits. La primera meitat s'ha caracteritzat per la falta de profunditat de tots dos equips. El Terrassa ha sabut defensar-se amb ordre i ha neutralitzat per complet l'atac del Gavà, arribant-se amb el marcador inicial al descans. Barragán no ha hagut d'intervenir fins a l'inici de la segona meitat, quan ha hagut de desviar un potent xut de Raillo. Òscar Hernando també ho ha provat amb una acció individual en què el davanter local ha caigut dins l'àrea visitant. Poc després ha arribat l'únic gol del partit. En la disputa d'una pilota, Chele la fa arribar a Marc Vilajosana, que veu l'entrada de Xavi Boniquet i aquest, amb una jugada de gran qualitat tècnica, supera els defenses i el porter del Gavà. Amb el marcador a favor, el Terrassa ha mantingut la seva solidesa en defensa. Els visitants només ho han provat en accions individuals. Xirri ho ha intentat, però s'ha trobat un Barragán molt segur sota pals. Els de David Pirri han pogut ampliar les diferències, però els ha faltat definir de cara a porteria. Viendo el partido, en línea general, se me antoja corto el 1-0. Yo creo que hemos podido, como pasó el día de Villafranca a la contra, que se nos está dando bien, estar juntitos y salir rápido con gente muy rápida. Yo creo que prácticamente podíamos haber sentenciado con el 2-0 y luego pues, seguramente habrían venido más. Lo importante es portería a cero y que hemos ganado y yo creo que hemos visto durante mucho tiempo lo que queremos y es intentar seguir así. Amb aquest triomf, el Terrassa puja fins a la 12a posició. Diumenge visita el CUE al Masnou. Per la seva banda, el Terrassa 1906 continua sumant, que és el més important, tot i que aquest dissabte a l'Olímpic només va poder empatar un contra el Vilanova. Els de José Luis Duque només sumen un punt dels últims 6 possibles, però es mantenen a la part alta de la classificació. Una part per a cada equip i repartiment de punts entre el Terrassa i el Vilanova, avisava el conjunt visitant en una de les primeres accions per la banda dreta de Diacó. Però el primer gol no ha trigat a arribar, ha estat al minut 8 de partit en una pilota que caça Corbi completament sol a l'interior de l'àrea i feia el primer per al Terrassa. El Vilanova quedava tocat, s'ha acostat tímidament a la porteria contrària, però ha estat de nou Corbi qui podia haver augmentat distàncies al marcador. La seva gran jugada, però, ha acabat amb un xut amb l'exterior al pal de la porteria vilanovina. Amb 1-0 s'arribava al descans i a la segona part el Vilanova ha estat millor. El 14 de la represa, Tomàs, a la sortida d'un córner, feia el segon amb la col·laboració del defensa Màxim, que es feia el gol en pròpia porta. Amb l'empat, el Terrassa ho ha provat al contraatac, mentre el Vilanova tirava molt bé la línia del fora de joc. Els del Garraf han estat a punt de donar la volta al marcador en una gran acció de Contreras, que ha acabat contra la fusta. A les acaballes, l'àrbitre li ha ensenyat la segona groga Molina en un servei de banda. Una targeta d'aquelles gratuïtes que es podia haver estalviat.
Nosotros hemos estado bien defensivamente, el gol que nos, digamos, que hemos encajado era un gol que, bueno, era difícil de marcar, es un jugador muy alto, el 9 que tiene, y bueno, yo creo que hemos hecho un muy buen trabajo y el punto para nosotros es muy positivo. Amb aquest empat, el Terrassa suma 17 punts i el Vilanova 12. Parlem de waterpolo, l'equip masculí del Club Natació Terrassa va perdre per 8-11 el derbi vallesà amb el Club Natació Sabadell disputat dissabte a l'àrea olímpica. Els de Díaz Covacho van fer un bon partit, però els sabadellencs, molt més experimentats, es van emportar el triomf en l'últim quart. El Club Natació Terrassa ha sumat aquest dissabte la segona derrota a la divisió d'honor masculina de waterpolo, després de perdre a l'àrea olímpica amb el líder, el Club Natació Sabadell, per 8-11. Tot i la derrota, el conjunt de Díaz Covacho ha fet un bon partit, competint davant un rival que compta amb 5 exjugadors de natació a les seves files i que aquesta temporada està cridat a lluitar pel títol amb l'Atlètic Barceloneta. Els agrencs han anat per davant al llarg dels dos primers quarts. Han sabut moure molt bé la pilota per superar la defensa dels de Xava Gómez, amb gols d'Òscar Aguilar, David González i de Nat Galef. A més, Iñaki Aguilar ha aturat un penal per situar el 4-2 al final del primer període. En el segon, els de Covacho han sabut aguantar l'alt ritme de partit que imposava el seu rival i han marxat al descans amb un mínim avantatge, 5-4. La igualtat del derbi s'ha mantingut al llarg del tercer període, que ha finalitzat amb empat a 7. Tot i que el Club Natació Sabadell s'ha col·locat per davant en el marcador, els gols d'Álvaro Granados i de Fran Sánchez han permès al Terrassa arribar amb opcions de victòria en els darrers 8 minuts. Ha estat en l'últim quart quan els visitants, molt més sencers físicament i amb les idees més clares en atac, han sentenciat amb un parcial de 0-3 en 4 minuts. Ells han sabut aguantar, tindre aquest plus de veterania que a nosaltres ens falta, i és lògic perquè al final només portem 5 partits, i ells en el moment que, tocava parar una miqueta el partit i saber-lo apretar en uns moments, ells ho han sabut fer i nosaltres no, nosaltres hem continuat així revolucionats, que el que ens faltava era, anem a parar, estem a l'última part, entrem en partit, 7-7, estem allà dintre, amb calma i saber jugar, i clar, això ens ha matat. Amb aquesta derrota, el Club Natació Terrassa baixa fins a la sisena posició. Dimecres visita el cinquè classificat, el Club Natació Barcelona, en jornada intersetmanal. Per la seva banda, l'equip femení de waterpolo del Club Natació Terrassa no va tenir opcions en l'altre derbi comarcal davant del Club Natació Rubí. La falta de gol va condemnar les egarenques, que van acabar perdent per 3-11. L'equip femení del Club Natació Terrassa ha encaixat la quarta derrota consecutiva a la divisió d'honor de waterpolo després de caure aquest dissabte contra el Club Natació Rubí per 3-11. Un partit més, les de Xavi Pérez han tingut molts problemes per fer gol i Bea Ortiz i Amanda Triviño, de penal, han situat el 0-2 al final del primer quart. En el segon, les agarenques han vist porteria mitjançant Anna Roldán, però l'exjugadora del natació, Alba Sánchez, ha fet l'1-3. Roldán ha respost amb un altre gran gol per reduir distàncies, però un parcial de 0-2 de les rubinenques ha situat el 2-5 al descans. El Club Natació Terrassa ha somiat amb la remuntada quan Raquel Roldán, des de la boia, ha fet el tercer per al seu equip. Ha estat, però, el darrer gol local. Un parcial de 0-6 del Rubí no ha deixat opció a la sorpresa. Hem fet un molt mal partit en atac i hem tingut molts errors individuals en defensa que ens costaven gols molt fàcil per elles. Tot i això, el Rubí ja sabíem que era superior a nosaltres, però que només nosaltres marquem 3 gols són massa poc per l'equip que tenim. Haurem de treballar més, no toca un altre. El conjunt de Pérez és penúltim a la classificació sense sumar cap punt. Dissabte té una gran oportunitat de sumar-ne 3 a la piscina del Cué, al waterpolo 98 de Navarra. Catalunya s'ha classificat per als quarts de final del Mundial de Corfbol de Bèlgica després d'acabar segona del seu grup. El combinat dirigit per Rosendo García va debutar en derrota davant de Xina Taipei, però després ha guanyat els dos partits davant de Polònia i Hong Kong. Aquest darrer partit contra els asiàtics, disputat aquest diumenge a la tarda, era clau perquè la selecció catalana pogués seguir optant a les medalles. Catalunya, amb 6 jugadors terrassencs a les seves files, ha estat molt superior a Hong Kong. Aquí ha superat per un contundent 29-7. Els catalans han ofert un gran espectacle ofensiu que, juntament amb una gran superioritat en el rebot, els ha permès marxar ben d'hora en el marcador. Aquest dilluns hi ha jornada de descans. La competició es reprendrà demà. Catalunya s'enfrontarà amb la potent Bèlgica a les 8 del vespre, Rússia i també de nou Xina Taipei,
són els altres dos rivals amb qui els catalans han quedat emparellats en la lluita per entrar a semifinals d'aquesta competició. I acabem amb un apunt de futbol i amb bones notícies pel futbol agarenc i concretament, Laura, pel futbol femení, perquè Marta Corredera i Vicky Losada, dues jugadores terrassenques que aquesta temporada militen a l'Arsenal Ladies, s'han proclamat campiones de la Continental Cup, és a dir, un primer títol a la Premier League per a les dues jugadores agarenques, per la Marta Corredera i per la Vicky Losada. Molt bé, les felicitem des d'aquí. Molt bé. Gràcies, Vinga, Joan. Fins demà. Fins demà, que vagi molt bé. Nosaltres també ho deixem aquí. Recordeu que teniu més notícies al terrassadigital.cat i a través de les xarxes socials. A partir de les 9, recordeu que hi ha un nou programa del Quarto de Reixa. Aquesta nit, Quico Simó entrevista al rector de la UPC, Enric Fossas. Gràcies per la vostra atenció. Fins demà, que vagi molt bé.